Prop de mig miler d'alumnes de l'Escola Països Catalans de Lleida han sortit aquest dijous al pati del centre per celebrar el Dia Escolar de la Pau. Des dels més petits de P3 fins als de 6è de primària han participat d'un joc cooperatiu en el que s'han ajudat els uns als altres. S'han col·locat en grups al voltant de 10 grans paracaigudes amb els colors de la ONU que simbolitzen el planeta Terra i que els han prestat altres col·legis per desenvolupar diferents activitats. És un dia per oblidar les nostres diferències i estar tots junts sense barallar-nos ni... portant-nos bé entre nosaltres. L'objectiu és treballar la pau, però també altres valors. Socialitzar-nos amb els més petits. La celebració parteix de l'Agenda 2030 i els seus objectius de desenvolupament sostenible declarats per la ONU, que treballaran fins a final de curs per aprendre a respectar i millorar l'entorn. Per posar un exemple, el tema del canvi climàtic i el tema de l'entorn del reciclatge, doncs hem pensat també fer el cicle que ho treballarà, doncs fer un pensament a nivell d'escola com podem millorar aquest aspecte i si podem intervenir amb l'entorn també seria fantàstic. Els escolars també han llegit un manifest en el que han proposat accions educatives basades en la defensa de la pau i el seu desenvolupament en el seu àmbit més proper.